Festa Flors és un esdeveniment que suposa molts esforços de moltíssima gent durant moltíssim de temps, molt complexa. I en canvi, aquest cartell sembla que defugi la complexitat, sembla que defugi la conceptualitat així, i és molt net i molt clarificador, potser m'estic passant, potser ja vaig donant pistes, potser, però que sí que efectivament identifica també no només temps de flors, sinó la nostra ciutat i el nostre país, és a dir, és molt global. I crec que ha estat molt encertat que com a visió que es tingui de tot el país, de la nostra ciutat, haver escollit aquest cartell. I us vull felicitar moltíssim a tots i a totes perquè heu fet una magnífica feina. Perquè tenim la sort de reunir molt talent, no només a la ciutat, sinó de tot el gironès i de vegades de gent de fora, i que acaben fent coses com les que avui veureu, com aquest cartell que esperem i confiem que us agradi molt. Vull, abans d'acabar, agrair a l'alcaldessa de la ciutat i a través d'ella també a tot el consistori, perquè sempre els hem tingut al costat, sempre hem col·laborat, sempre hem aconseguit que aquests nois i noies puguin sortir de l'àmbit purament escolar per poder fer produccions que tenen un abast molt més gran. Predominés el blanc i el negre, amb un fons de color groc, perquè crec que bueno, podia ser un fons bastant, tipus, podia tenir un color bastant vibrant per al cartell, i vaig jugar també amb les lletres. I...